Ja. Estic esperant, Fa estona que t'estic esperant, Has vist que hem rebut aquesta carta avui? Això ens ve de la Xina, i és verdader, Ensenyo aquí a la càmera, que es vegi. La webcam. De la Xina. Ens ve aquesta carta... Bueno, però que es vegi bé tota l'extensió del tema. Es veu la cosa, el zoom? Sí. Ens ha arribat una carta, per la gent que no veieu la webcam, ens ve de... Bueno, la persona es diu Rizawanlin... Me l'haig d'apuntar? Apunta-te'l si vols. Sí, apunta-te'l, perquè poder hi trucarem alguna hora. Digues. És d'aquí, però el seu nom és Rizawanlin... Moment, Riza... Et costa Rizawanlin... Prou. Per què piques ara? Perquè t'has d'emprenyar, perquè si el nom és llarg, és el nom més llarg. Però parla a poc a poc. Però no piquis, no cal picar, no cal. Cal que agafem aquí ara Rizawanlin Xinquou... Espera. Perquè és llarg, home, posa't tranquil, Deixa'm l'acabar, llavors apunta, però primer assumeix el que et diré. Rizawanlin Xinquou... Un moment. Ja em costa, no piquis, t'has de fotre nerviós aquí abans de començar. Riza... Últim cop que t'ho dic, perquè llavors queda la direcció que encara és més llarga. Rizawanlin Aux Yangyong Guis. Això és el nom, direcció. Shendulu Guanyan... Espera't! Shen? Què? Tens algun problema amb que piqui... Reflexions. Bé, el mestre Tites està a l'altra banda del fil telefònic esperant per intervenir i ensenyar-nos les seves cartes. Hola, bona tarda, què tal, com estem? Mestre Tites, tens les cartes a punt, les poses sobre la taula. Comencem pel quarto de les rates. Molt bé. Quarto de les rates. Qui entrem, qui tanquem el quarto de les rates? Bé, jo aquesta setmana posaria el quarto de les rates a les autoritats sanitàries i els membres del Procicat, perquè ara han engegat aquesta operació del Salvem la Setmana Santa, tal com van fer amb el Salvem el Nadal, i això és un desgavell absolut, no? Perquè hem vist que els resultats d'aquesta operació que va haver al Nadal i l'estan repetint ara en aquest moment de la Setmana Santa, oi? Aquí això és un desgavell absolut, és un no parar. Estem aquí en una roda de hàmster que no ens en sortim. Ja vam veure que en aquell... Bé, el tema que hem triat aquesta setmana és la decoració. Per què es practica? A mi no me pregunti, la tema l'ha triat vostres. Sí, l'hem triat. Me l'he preparat, cap problema. Tenim exprofessor i el mestre Tites. Mestre Tites, tu també te l'has preparat? Portes tota la setmana preparant aquest tema? Sí, tota la setmana, i el que passa que no havia acabat d'entendre, llavors, esclar, he desenvolupat aquests temes, no? Una que dec oració. Doncs, home, els catalans per anar bé, i jo en particular, doncs intentem no deure res. Per tant, aquí va la meva oració. Pare nostre, que esteu en el cel. Durant aquest últim any hem après que qualsevol espai es pot aprofitar perfectament si aguditzem l'enginy. I això també s'aplica a balcons i a terrasses. Per decorar un espai a l'aire lliure que tingui unes dimensions reduïdes, la primera premissa és incorporar mobles multifuncionals per exterior. En aquest cas, el rei de l'oasi és, sens dubte, aquest sofà d'exterior petit i assequible, ja que és imprescindible que aquesta zona de casa teva disposi d'un lloc per acomodar-se tal com cal. El seu format mini ens permet instal·lar una zona de relaxació pràctica per llegir una bona novel·la o prendre un refresc mentre escoltem música i absorbim una mica de vitamina D.
Professor, quin refresc, quina novel·la, quina música, quina vitamina D, què? Bé, el comentari que ha fet Sabou, per dir d'una manera, Sabou, és referent a la sofà, perfecte, no m'hi oposo. Ma especialitat és els animals, com saben molt bé vostres, i en la decoració en poden trobar molts d'animals. Mestre Tites? El nostre pa de cada dia doneu-lo, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors, i no permeteu que nosaltres caiguem en la temptació, ans deslliureu-nos de qualsevol mal. És una forma de decoració, això, una pregària, perquè la terrassa... No, sí? És el dec oració. Ja deia que els catalans no han de deure res, doncs us devia una oració, doncs he fet l'oració. Correcte. Llavors, Deco, ració, una ració de Deco. Deco va ser un jugador del Futbol Club Barcelona que va arribar al Barça el 2003. És un jugador d'origen brasileny però portuguès, i va jugar al Barça durant aquest període en què hi havia en Rijkaard d'entrenador, no? I va guanyar diverses lligues, dues em sembla, si no ho recordo malament, una Copa d'Europa i dues Supercopes d'Espanya. És perfecte. Parlant de els temes de la decoració, que veig que són molt entesos vostres, en la decoració que podem arribar a trobar en l'habitacle, podem inclús trobar les especialitats dels animals, les acres, com podrien ser... Perdó? Les acres. Les acres, les libèl·lules, els petits insectes que se poden alimentar. Hi ha molta gent avui en dia que tenen les plantes carnívores en els habitacles per alimentar les petites libèl·lules que tenen també a l'habitació. Ens podem imaginar uns mobles multifuncionals en aquests llocs, dels acres? Plans de pols, que és el que fa la decoració. Cria pols i cria animals pràcticament invisibles en l'ull humà. Per què serveix la vitamina D, es perfecte o mestre Tites? Que ho digui, la mestra entén més de la vitamina D. Reprenent aquest tema animalístic del professor, doncs recordo que Gaudí va utilitzar molt aquest element de natura per reproduir en la seva decoració tots aquests elements vegetals i animals en la seva decoració de les seves vivendes. És perfecte? Sí, perfectament, com se diu l'especialista. Gaudí, en la decoració, l'únic inconvenient és que era bastant trencadís tot plegat, és a dir, no tenia la perfecció en la decoració, tenia la trencadís. Llavors, amb la meva limitació d'entendre's de la tema, jo puc dir que els animals són la clau en la trencadís. És una veritat com una casa de pagès que sempre associem la protecció solar amb els mesos d'estiu, quan les temperatures arriben al punt més alt i cerquem una ombra, ni que sigui mínima, per refugiar-nos-en. Així doncs, et recomanem que comencis a protegir-te fins i tot en els mesos on es comença a notar la calor. I per què? Molt senzill. Com que venim d'una temporada llarga, amb peces de vestir llargues i molta foscor, la nostra pell no està tan acostumada al sol. Si ens confiem massa, podem córrer el risc de cremar-nos després d'una exposició llarga al sol. Per això, la millor decoració que et recomanem és que tinguis sempre disponible un parasol pràctic o un tendal petit que et protegeixi contra el sol. És una mica la saviesa de la natura, no? Protegir-nos del sol com fan els animals, o, mestre Tites, tu veuries bé això del parasol com a principi de decoració en una terrassa? Què vols que et digui? Ara hi ha altres elements arquitectònics que permeten que l'escalfor no arribi cap a dintre o que la calor no arribi cap a dins i que no hagin de ser una cosa tan ostentosa com un parasol, no? És perfecte? Els animals tenen alguna cosa a dir amb el tema de decoració? Jo afegiria, en les paraules, que en la parasol se podrien penjar, inclús la parasol és considerat com la part de decoració en la terrassa, però jo hi afegiria decoració en la parasol. Les penjolls... A què refereix? Les penjolls, per exemple, el petit ventilador, coses que facin la color més agradable a l'estància. Mestre Tites, divergeix d'aquesta idea? Sí, a mi m'agradaria fer-vos veure que la decoració ha acabat convertint-se doncs, en l'ànima d'una vivenda, no? Imagineu-vos un bloc de pisos que tots siguin exactament iguals, clònics, amb la mateixa distribució, amb els mateixos metres quadrats. Ara bé,
amb un tipus de mobiliari, amb un tipus de decoració diferent, aquella vivenda té una ànima diferent.